I ara comencem a parlar de les novetats en català a les plataformes. No m'estendré molt, aniré ràpid perquè ja portem mitja hora. I el normal era, la meva idea era fer directes entre mitja hora i 45 minuts perquè si no es farien molt pesats, tant per mi com per vosaltres. I per tant anirem ràpid, va. Primera, a Contraplus, la plataforma de Contracorriente, van... Crec que va ser el dissabte o el divendres a la nit que va sortir, o la web va trobar un títol nou, que és Bona nit i bona sort. Està disponible en català a la plataforma. Una pel·lícula d'història. Tothom per Twitter va dir que estava molt bé. Ara una pel·lícula catalana que està disponible, ja està disponible a algunes plataformes com Google Play, Prime Video, Filmin Cat, YouTube Movies, i des d'aquesta setmana està disponible a Apple TV i iTunes en lloguer i compra i a Netflix. I això és un clar exemple de per què s'ha de produir en català. Perquè gràcies a aquesta pel·lícula s'ha produït en català i no en castellà per vendre més, per arribar a més gent, per guanyar més premis, tot i que s'ha demostrat que no fa falta guanyar més, fer-ho en castellà per guanyar més premis. Mireu quantes plataformes tenen una pel·lícula en català només perquè s'ha produït en català. Apple, Google, iTunes, Netflix, Prime Video, Filmin, YouTube. És espectacular. Només per això ja hauria de valdre la pena produir en català i només per això la gent del món del cinema s'hauria de donar que s'ha de produir en la nostra llengua. Si és cinema en català, s'ha de produir en català. I si no, que no demanen diners a la Generalitat i a TV3. Si ho volen fer en castellà, que vegin a l'estat espanyol i a la televisió espanyola a demanar diners. Ara una pel·lícula que també hem parlat d'ella la setmana passada, però el cap de setmana va aparèixer a altres plataformes més. És Ewin i la bruixa, vam parlar que estava recollint la setmana passada, aquesta setmana ha arribat a Apple TV, Filmin Cat i iTunes. I una pel·lícula d'anime, l'única pel·lícula d'Estudio Ghibli que hi ha en català a les plataformes, per tant, no us la perdeu, la podeu llogar a les 4 plataformes a les quals està, Apple, Filmin Cat, iTunes i Rakuten, si us agrada l'anime, ja sabeu què fer aquest cap de setmana. Un altre que ja vam parlar ja la setmana passada, que és la família Bloom, que estava disponible a Contracorriente, Prime Video i Rakuten la setmana passada, i des d'aquesta també està a Filmin Cat. Zero Anones, una altra pel·lícula nova a Filmin Cat, és disponible en versió original subtitulat en català i amb doblatge en català. És un thriller que està disponible i que la podeu veure, igual que Camarada Dràculs, o algo així, no sé com se pronuncia. Està disponible amb doblatge i subtítols en català a Filmin Cat. És una comèdia que bé, us la recomano si us agrada la comèdia, així que no és de Hollywood i hi ha milions d'efectes especials i de trets, doncs us la recomano. Ara la sèrie de la setmana amb subtítols en català a Filmin Cat és In My Skin, una sèrie que us la recomano, bé, no m'estendré. Una altra novetat a Filmin Cat i Rakuten en 6 dies corrents, la pel·lícula gran triomfadora dels Gaudí, tot i que no està produïda en català, com la majoria de pel·lícules que van als Gaudís, que no estan produïdes en català. Diuen que està produïda en català, el cartell està en català, tot està molt bonic. Però si estigués en català, Filmin Cat no l'oferiria subtitulada en català, com podeu veure aquí que l'ofereix. I si s'ofereix amb subtítols en català és perquè és realment una pel·lícula multilingüe, on la majoria dels diàlegs, com totes les pel·lícules multilingües que es fan en català, la majoria dels diàlegs són en castellà. I si seguim així no defensarem ni ajudarem a la llengua. I per això aquesta pel·lícula no ajudarà com en canvi s'hi ajuda la pel·lícula de Pau Casals que m'he ensenyat abans, que està en moltes plataformes en català, que ella sí que ajuda al català, aquesta no ajuda massa al català. El Tub, disponible amb subtítols en català, és una pel·lícula de terror que estava disponible a Movistar, ara també ho està Filmin Cat. Una llum en la foscor és un documental disponible amb subtítols en català a Filmin Cat. Espècie oculta, un thriller disponible amb subtítols en català a Filmin Cat. La dona de l'espia, un altre thriller disponible amb subtítols en català a Filmin Cat. I potser us sona que està més que les altres si us agrada l'anime i el manga perquè està basada
en una sèrie de manga i res, si us agrada el manga us recomano que veieu aquesta pel·lícula perquè us pot recordar el manga o us pot fer entrar ganes de conèixer el manga i de llegir-lo. L'Home de Ferro, una altra comèdia disponible amb subtítols en català a Filmin.cat. Drive My Car és una pel·lícula dramàtica però que està disponible amb subtítols en català des d'avui a Filmin.cat i és una pel·lícula que s'ha parlat bastant en aquestes últimes setmanes perquè va guanyar l'Oscar a la millor pel·lícula internacional, a la millor pel·lícula de producció no anglesa i està disponible a Filmin.cat, subtitulada al català i aquesta seria la 5a pel·lícula que hi hauria disponible en les plataformes en català dels Oscars d'enguany. Són 2 subtitulades en català i 3 doblades al català, sense uns números tristíssims. Seguim amb Filmin.cat, novetats d'avui disponibles en doblatge en català i subtítols en català. És un curtmetratge infantil d'animació, La meva vida a Versalles. És un curt que va lligat a la següent pel·lícula, que és La mar és pura pluja. Va lligat perquè van arribar igual i són de la mateixa distribuïdora, que és Rita i Luca Films. Que aquesta pel·lícula que està disponible des d'avui a Filmin.cat la podeu veure doblada al català, subtitulada en català. És una altra pel·lícula com totes les d'aquesta distribuïdora, de Luca i de Rita i Luca. És una pel·lícula d'animació infantil de gran qualitat, d'ensenyar valors i us la recomano que la veieu amb els petits de la casa. I seguim amb Filmin.cat, crec que ja s'està acabant Filmin.cat. El soroll i la fúria està disponible des d'avui amb doblatge i subtítols en català. És una pel·lícula dramàtica. I ja per acabar Filmin.cat, segon curt de la setmana. Fins ara no havíem parlat de cap curt en cap directe i aquesta setmana ja en vam 2 a Filmin, que és Greta Nàusea. És un curtmetratge català que dura 8 minuts i bé, si voleu donar suport als nous talents catalans en català, doncs mireu aquest curtmetratge a Filmin.cat i valoreu-lo, ja que a Filmin.cat és de les poques plataformes que es pot valorar el contingut que veieu. Aprofiteu aquesta opció i valoreu, doneu puntuació, doneu la vostra opinió escrivint. Ara passem a Juno Play, que aquesta era novetat de la setmana, però sí, però no, perquè Juno Play la va penjar, però després va deixar d'estar disponible, després va tornar a estar, van dir que s'estrenava un dia i al final, per tot això, com al final no sabia si estava disponible o no, quan vaig fer el directe la setmana passada, no la vaig comentar, la comentaré aquesta setmana. És la crònica de la restauració d'un regne, és una sèrie d'anime, com tot el contingut que hi ha a Juno Play, i és el segon títol que hi ha disponible amb subtítols en català a la plataforma de la distribuïdora Juno Media. Està subtitulat amb suport de la Generalitat de Catalunya. Hi ha una petita controvèrsia la setmana passada en que els subtítols si eren de qualitat o no, sobretot pel tema ortogràfic. Bé, no ho sé, estan subtitulats amb suport de la Generalitat. S'entén que hauria de tenir uns mínims de requisits de qualitat, sobretot lingüística i ortogràfica, i que s'hauria de mirar bé com ho fa i què ha passat aquí. Però sí que és veritat que d'altres plataformes també hi ha algunes queixes amb els subtítols i aquest sentit. Però bé, si us agrada l'anime, us recomano que pegueu una ullada en aquesta plataforma i que aprofiteu i veieu les 2 sèries que hi ha disponibles amb subtítols en català. Passem a Movistar, Chapi, disponible en català des d'aquesta setmana a Movistar, amb el doblatge en català, una pel·lícula de ciència-ficció i d'acció. És dels pocs doblatges en català, o l'únic d'aquesta setmana a Movistar, la veritat. I ara passem als subtítols. Hi ha molts subtítols a Movistar com cada setmana. Comentaré alguns que he deixat perquè són noms rellevants o perquè són de diferents gèneres, per a que es vegi una mica tot. Comencem amb aquesta, que és una... Bé, And Then There We're Known, és la versió, és la sèrie que es va fer a partir d'un llibre de l'Agatha Christie. Per tant, si us agrada l'Agatha Christie, el Poirot, les pel·lícules, sèries
de crims, de misteri, de suspens, doncs us recomano que la veieu, la teniu disponible amb subtítols en català a Movistar, és una minissèrie, de fet, crec que té 3 o 4 capítols, una mica llarga, això sí, de pràcticament una hora, però si us agraden les sèries de crims, de suspens i sobretot minissèries britàniques, doncs us recomano que la veieu. Capitán Phillips, una altra pel·lícula subtitulada al català, aquesta és una pel·lícula drama i crims, també com l'anterior, però també és històrica, és d'acció. Passem 50 ombres de Grey, disponible en subtítols en català des d'aquesta setmana a Movistar. Tothom coneix la pel·lícula o el llibre o se l'ha llegit o ha sentit a parlar. Drama, erotisme, romàntica, suspens, una mica de tot. Si us agrada, si us van agradar els llibres, doncs que sapigueu que teniu la pel·lícula subtitulada a Movistar. Com matar el teu cap 2, disponible en subtítols en català a Movistar, també, aquesta pel·lícula de comèdia. Les normes de la casa de la Sidra, aquest drama està disponible en subtítols en català també a Movistar. Petite Maman està disponible amb subtítols en català a Movistar Plus només, però si esteu subscrits a Filmin, aneu a Filmin i la podreu veure amb el doblatge en català i també amb els subtítols, cosa que Movistar pues, no vol oferir, el doblatge en català d'aquest drama. Què hi farem? Què hi farem? Pues passar per en vídeo, que tracta millor el català que Movistar últimament. Comencem amb Prime Video, La part dels àngels, una comèdia amb crims, drama, disponible amb doblatge en català a Prime Video. El punt de mira, una pel·lícula d'acció, drama, biopic i història, disponible amb doblatge en català a Prime Video. Ghibli, disponible amb doblatge en català i subtítols en català a Prime Video, aquesta pel·lícula comèdia, dramàtica, terror. Si us agrada el terror, doncs la recomano totalment. Stalingrad, disponible amb doblatge en català a Prime Video, una pel·lícula històrica històrica i bèl·lica, perquè va de la guerra. Seguim, ràpid. Terra de Déu, disponible amb doblatge en català i subtítols en català a Prime Video, i a Rakuten també ja ho estava, però aquesta setmana també ho està a Prime Video, però a Filmin només està disponible en subtítols en català, i això és estrany. I des d'aquí animo a Filmin Cat a afegir el doblatge en català com ha fet Prime Video i com va fer al seu moment Rakuten. I ara ja l'última de Prime Video i la penúltima del directe d'avui. De tan batega se m'ha parat el cor. Aquesta pel·lícula dramàtica d'acció està disponible en doblatge en català des d'aquesta setmana a Prime Video. I no era l'última de Prime Video. Loving Vincent, esta sí que és l'última de Prime Video, està disponible des d'aquesta setmana en doblatge en català i subtítols en català a Prime Video, ja ho estava Filmin Cat, i des d'aquesta setmana el biopic del pintor Van Gogh està disponible en doblatge en català i subtítols en català a Prime Video. És una pel·lícula d'animació, un documental biopic d'animació utilitzant els seus dibuixos i sí. Bé, si us agrada la pintura i la història de Van Gogh, doncs us recomano que la veieu a Prime Video o a Filmin Cat. I ara sí, ja per acabar, l'última pel·lícula d'avui, disponible a Rakuten TV en català i subtitulada al català, Black Box, un thriller dramàtic, suspens, una mica de tot, que sapigueu que des d'aquesta setmana està disponible a Rakuten TV. Com és habitual, avui no hem parlat de Disney Plus, ni de Netflix, ni d'HBO, perquè no han penjat res en català, només aquestes plataformes. Si algun dia pengen alguna cosa, avisarem, sobretot quan Netflix, que crec que és al juny o juliol, que ja va anunciar el primer tràiler que penjaria la pel·lícula de bèsties marines, en català, basc, gallec i un munt de llengües més. Doncs a l'estiu segur que parlarem de Netflix. I res, això és tot per aquesta setmana. Gràcies als que heu aguantat 45 minuts de directe. Espero que us hagi agradat i us hagi aclarit una mica l'estat del català a les plataformes i us faci reflexionar i veure que s'ha de seguir apretant a les plataformes per a que incorporin els doblatges en català, i això es pot fer a través dels mecanismes habituals dels usuaris, amb els xats, enviant correus a les xarxes socials, perquè com més pressió fem, més armes tindran les institucions al parlar amb les plataformes, més armes tindran
les productores i distribuïdores catalanes que tenen contingut en català quan vulguin afegir els doblatges en català a les plataformes, que molts cops diuen que no, o això ens diuen les distribuïdores, i us animo que apreteu perquè entre tots hem d'aconseguir mantenir el català a tot arreu, al carrer, a l'escola i també a les plataformes, que és molt important desconnectar del món i l'oci en la nostra llengua, que no només la nostra llengua no només és una assignatura més de les avorrides de l'escola, també ens podem divertir amb ella i, i res, això és tot per aquesta setmana, ens veiem la setmana que ve al directe de divendres, és probable que demà faci directe de videojoc, no ho tinc clar, demà a la tarda ja ho veurem, demà depèn com m'aixequi durant el dia, igual fem alguna cosa. I res, gràcies als que esteu aquí, sobretot aneu al cinema a veure les 5 estrenes que hi ha en català aquesta setmana, sobretot si sou fans de Harry Potter, no us perdeu Bèsties Fantàstiques, El secret del Dumbledore, perquè crec que s'aclariran moltes coses de la saga Harry Potter i de la història i la vida de l'Ambus Dumbledore i del seu germà. Així que res, ens veiem la setmana que ve al següent directe, que vagi molt el cap de setmana, aprofiteu el cinema i les plataformes per consumir contingut en català i distreure's en la nostra llengua. I això és tot, ens veiem la setmana que ve, que vagi molt bé, bon cap de setmana i bona setmana.